Bona tarda a tothom. En primer lloc, els mitjans gràfics i la premsa, doncs, excuses per iniciar una mica de retard l'acte de signatura del conveni de col·laboració, de fet, entre les quatre diputacions en l'àmbit internacional, i per poder, a més, coordinar l'estratègia europea. En primer lloc, donaré la paraula a l'il·lustríssim senyor Joan Renyer, president de la Diputació de Lleida. Moltes gràcies, honorable conseller de la Presidència, excel·lentíssim president de la Diputació de Barcelona, il·lustríssim president de la Diputació de Girona i de Tarragona, coordinadors i caps de gabinet, senyores i senyors, molt bona tarda. La tradició europeista del nostre país arrenca de lluny, molt abans que Espanya ingressés a la Unió Europea, i des de tots els camps i matèries de la societat, en el camp mercantil, en l'econòmic, en el cultural i en molts altres. Aquest conveni, com el que avui fa poc vam signar en aquesta mateixa sala amb l'Agència Tributària de Catalunya, és el compromís per organitzar conjuntament el nostre país des de la base de la cooperació i la coordinació institucional. No és una opció, sinó una condició necessària, tant pel que fa al desenvolupament de les comarques lleidatanes com per l'oferiment d'una visió acurada en els moments que estem vivint, que està vivint el poble de Catalunya. La signatura d'aquest conveni entronca amb la voluntat de diàleg i amb una vocació europeista que també la institució que represento exerceix des de fa molts anys. Des dels seus inicis, conjuntament amb la Cambra de Comerç de Lleida, la Diputació fou el motor d'aquell patronat català per Europa, una de les millors iniciatives per parlar directament amb els estaments econòmics europeus. Alhora també mantenim relacions de cooperació amb països com França i com Itàlia sota l'empara del conegut Arc Llatí. I també els darrers anys hem apostat per la innovació i la transferència tecnològica als Centres Europeus d'Empreses i Innovació, els CEI, que han permès la consolidació de 70 empreses i la creació de 700 llocs de treball en els darrers anys. En aspectes normatius i en àmbits de gestió, que en molts casos impliquen recerca també de finançament comunitari, necessitem una interlocució política i tècnica constant i més directa amb Europa. I en massa ocasions, perquè en massa ocasions el nostre representant oficial, l'Estat espanyol, defensa plantejaments molt allunyats de la realitat i de les necessitats de les nostres empreses, dels nostres ciutadans del nostre país. Per tot això, agraeixo a la Diputació de Barcelona l'expertesa que posa al nostre abast amb la signatura d'aquest conveni en l'àmbit de les relacions internacionals i de la presència a Brussel·les. I en especial celebro el consens i l'estreta col·laboració que el Govern de la Generalitat, les quatre diputacions catalanes, posem de manifest novament avui i aquí al Palau de la Generalitat amb un horitzó clar de cooperació per al reafirmament i la projecció que es mereix al nostre país en favor del progrés econòmic i social. Si els municipis, les comarques, les diputacions i el Govern de Catalunya treballem en estreta col·laboració competencial, estem fent els passos decisius per crear un nou entorn, un model propi que ens ha de permetre d'assolir noves i més elevades fites com a país i també com a poble. Moltes gràcies, conseller. Moltes gràcies, senyor Renyer. Té ara la paraula el senyor Joan Giraut, president de la Diputació de Girona. Honorable conseller de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, excel·lentíssim president de la Diputació de Barcelona, il·lustríssim president de la Diputació de Tarragona, il·lustríssim president de la Diputació de Lleida. Hi ha dues evidències que es concreten avui amb la signatura d'aquest conveni de col·laboració. La primera, que Catalunya i les comarques gironines en particular han de mirar nord enllà des d'un punt de vista econòmic, social i polític, perquè la gent del nostre país i les seves institucions tenen voluntat de ser, de créixer i d'oferir millors oportunitats als seus ciutadans. I per això esdevé adequat fer-ho en el marc de l'àmbit europeu, d'acord amb la millor tradició catalana de sentir-nos membres de ple dret d'aquesta realitat que és Europa, ja des de molt abans que s'acordés l'entrada de l'Estat espanyol a la Unió Europea. Som catalans i som i volem ser europeus de ple dret. I la segona evidència de què us parlava és que la Unió fa la força
i per això la millor manera d'incidir en les decisions europees és formar part d'una xarxa potent que conegui bé la realitat de les institucions europees i sàpiga descobrir les oportunitats pels nostres municipis i els seus veïns. És, per tant, de sentit comú que la Diputació de Girona aprofiti aquesta oportunitat i sumi esforços amb Lleida i Tarragona per donar força a la Direcció de Relacions Internacionals de la Diputació de Barcelona, que per la seva llarga experiència articularà els mecanismes necessaris per aconseguir actuar sobre aquelles decisions que ens afecten en tots els àmbits, però especialment en l'econòmic. El fet de compartir serveis a Brussel·les i que des d'allà s'estableixin contactes directes amb els responsables sectorials de la Comissió Europea en temes que afecten els serveis d'ocupació, els serveis socials, el medi ambient, la cultura, el turisme o la política regional, deixen ben clara la bondat d'aquesta iniciativa que comença a perfilar en el dia d'avui. Una iniciativa que es concretarà en la recerca de fons socials i en la participació en programes sectorials i en programes d'eficiència energètica. En definitiva, en qüestions tangibles per millorar la qualitat de vida dels nostres conciutadans. És evident que la feina de les diputacions passa per donar un bon servei als seus municipis i per la interlocució directa amb la Unió Europea, cosa que només pot beneficiar-nos a tots plegats. Com? Doncs assessorant i acompanyant aquells projectes i propostes que es puguin beneficiar de fons europeus, formant en temes claus d'interès locals els nostres tècnics i càrrecs electes, detectant oportunitats a escala europea que puguin interessar el territori, facilitant el coneixement i l'accés directe als alts funcionaris i als nostres representants al Parlament Europeu. I, en definitiva, donant suport en la recerca de complicitats europees que permetin el disseny de projectes europeus liderats per entitats locals o en les quals els nostres ajuntaments tinguin un paper determinant. Aquest projecte, que es concreta en la signatura d'aquest conveni, ens permet, doncs, coordinar una estratègia europea de les quatre diputacions. És un projecte que no té cost econòmic per a una diputació com la nostra, sinó que utilitza els serveis, els recursos i, sobretot, l'experiència que té la Diputació de Barcelona. És, per tant, una bona notícia que hàgim aconseguit que la unitat faci la força i que el resultat sigui que amb els mateixos recursos donem un millor servei als ajuntaments catalans en general i gironins en particular, a l'hora de tenir influència en les decisions europees i també a l'hora d'obtenir més recursos. Felicitem-nos, doncs, per aquest pas endavant que hem fet en la defensa dels interessos dels ciutadans als quals representem i que es concreta i es fa visible amb la signatura d'aquests convenis. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, senyor Girau. Té ara la paraula l'il·lustríssim senyor Josep Poblet, president de la Diputació de Tarragona. Moltíssimes gràcies, honorable conseller Francesc Homs, conseller de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, excel·lentíssim president de la Diputació de Barcelona, il·lustríssims presidents de les Diputacions de Girona i de Lleida, secretari de Relacions Exteriors del Govern de Catalunya, digníssimes autoritats, amigues i amics. Certament aquesta no és la primera vegada que oferim aquesta imatge conjunta i compartida, Govern Nacional de Catalunya i les administracions territorials que som les Diputacions. I en aquesta ocasió ho fem també per a plantejar un acord amb una nova i important iniciativa. Certament que són temps complexos, difícils de triar entre allò que són les autèntiques prioritats i les moltes necessitats. Aquesta és una feina delicada. I davant d'aquesta feina calen respostes del tipus de sumar esforços
i cercar objectius comuns i fer doncs, aliances que siguin estratègiques. I aquesta n'és una més. Aquesta aliança estratègica pretén posar al servei d'altres allò que uns ja han fet. I, per tant, amb una economia d'esforços i amb una economia de recursos, poder arribar a objectius més llunyans. Les diputacions som els aliats principals dels nostres ajuntaments, cada un al seu territori. I mercès a aquest conveni d'avui, i gràcies a la disposició de la Diputació de Barcelona, podrem assolir un estatus de major informació per allò que signifiquen el coneixement i tots els circuits de les normatives europees, la gestió ordinària d'iniciatives per obtenir finançament per projectes que territorialment tinguin interès, establir xarxes col·laboratives, lobbies, capacitat d'influir, capacitat de mirar objectius cap a casa. Per tant, és una bona estratègia, és una bona iniciativa i naturalment ens permetrà anar més lluny. I en un sentit més de reflexió general és el que Catalunya sempre ha fet, mirar cap a Europa i mirar cap al món. I en aquesta mirada hi tenim un recorregut històric llarg, que el podríem iniciar en els consolats de mar, fins a arribar ara a les delegacions del govern que tenim a l'exterior, passant per moltes altres iniciatives que en tots els camps, socials, econòmics, culturals, mercantils, comercials, Catalunya ha exercitat amb èxit i excel·lència i dels que ens podem sentir cofois i orgullosos davant de cada una d'aquestes iniciatives. Ara n'encetem una de nova i que aquesta la fa possible una de les diputacions, la més gran, la més important, la Diputació de Barcelona, raó per la qual ja m'atreveixo a dir que l'èxit d'aquesta proposta ja està garantit per la bona experiència que la Diputació de Barcelona ha assolit amb la seva presència davant de les institucions europees. I raó també perquè les altres diputacions, particularment en aquest cas la Diputació en nom de la qual jo parlo, li estiguem profundament agraïts, naturalment, que ho fem junt amb ells i al costat del Govern de Catalunya, les altres diputacions catalanes. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Poblet. Té ara la paraula l'excel·lentíssim senyor Salvador Esteve, president de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, honorable conseller, il·lustríssims companys presidents de la Diputació de Lleida, Girona, Tarragona, secretari d'Exteriors de la Generalitat, coordinador general i director de Relacions Internacionals de la Diputació de Barcelona, directius de totes les quatre diputacions, senyores i senyors. La trajectòria de la Diputació de Barcelona de suport als governs locals en l'àmbit de les relacions internacionals és llarga i està avalada per una consolidada capacitat de lideratge en diverses seus i en diversos organismes, tant a escala europea com mediterrània i llatinoamericana. Tenim un bagatge acumulat, una experiència i un catàleg de bones pràctiques que constitueixen un capital polític al servei dels municipis i, en definitiva, en servei de la ciutadania. Compartir aquesta experiència i aquests recursos consolidats amb les altres diputacions catalanes i amb la Generalitat i tots plegats al servei del país no és sinó un exercici de racionalitat política. Optimitzar i compartir recursos contribueix a fer més eficient l'acció política. Les quatre diputacions compartim interessos en la representació i la defensa dels serveis públics locals, dels pobles i ciutats als quals servim. Aquest conveni significa, doncs, una gran aportació per enfortir i millorar aquests serveis i s'inscriu en un procés més ampli de reforçament de les estructures de govern nacional. Aquest conveni, com d'altres que hem firmat, que hem signat aquí mateix, entre les quatre diputacions i el govern de la Generalitat, és la nostra contribució de les diputacions a aquestes estructures d'estat que tant necessitem. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Salvador Esteve. Proseguiríem ara a signar el conveni. Plana.
Bé, molt breument, simplement per cloure aquest acte, fer-los un parell o tres de comentaris. En primer lloc, doncs, presidents de les diputacions, que tinc el goig que assistiu, vaja, que sigueu presents en aquesta casa, acompanyants. Jo simplement, això, tres o quatre consideracions a propòsit de la signatura d'aquest conveni, que com vostès poden comprovar és un acte senzill, però que té una càrrega simbòlica evident, no? Si no recordo malament, el passat mes de setembre, vàrem, en aquesta mateixa sala, Torres Garcia, es va signar també un conveni de col·laboració, en aquell cas, entre les quatre diputacions i la Generalitat de Catalunya, i crec que això està avui també en aquesta línia, doncs, de col·laboració i d'aprofitar, com deia abans, doncs, em sembla que era el president Giraud, poder acabar fent més amb menys, perquè aquesta és la realitat que administrem col·lectivament, no? Per tant, aquesta cultura de col·laboració i aquesta cultura, doncs, de poder aprofundir i explotar al màxim els recursos disponibles, no? Jo haig de subratllar, de totes maneres, que el protagonisme d'aquest conveni, i a més es desprèn del seu propi contingut, són les quatre diputacions. En aquest conveni el que fa la Generalitat de Catalunya, de fet, és fer-ne de testimoni. N'ha tingut coneixement, n'ha estat informada, però els protagonistes d'aquest conveni són les quatre diputacions, si se'm permet, amb la ròtula de la Diputació de Barcelona, per raó, doncs, de l'estructura, de la tradició, del que venia fent fins ara, no? Vull subratllar això perquè no hi hagués en aquest sentit cap equívoc, no? Jo crec que la següent passa que hem de fer després d'aquest conveni, i així ho hem comentat, doncs, és una col·laboració encara més intensa, doncs, entre la Generalitat de Catalunya i el conjunt de les quatre diputacions i la Generalitat de Catalunya, tant se val, no? I per tant, una mica, aquest conveni, des del punt de vista d'aquesta col·laboració entre la Generalitat de Catalunya i les quatre diputacions, ens ha d'esperonar, doncs, a poder proseguir a intensificar aquesta col·laboració en els propers mesos. Una altra idea que els voldria subratllar és que criteri nostre, del Govern de la Generalitat, i criteri que a més hem compartit a la reunió d'abans, doncs, amb els quatre presidents, jo diria que avui, de fet, plantem una llavor del que podria ser el futur servei d'acció exterior del nostre país. L'acció exterior no s'entén si no és mancomunada. Poc o molt, la recerca de la unitat en l'acció pública sempre és aconsellable entre les diferents administracions, no? Però resulta imprescindible a l'hora de fer una política o una acció exterior d'un país. Perquè, a fi de comptes, quan ens presentem a fora, quan defensem els nostres interessos comercials de les nostres empreses, de les nostres indústries a fora, del nostre turisme a fora, ho fem en favor del conjunt del país. És més difícil quan ets a fora destriar si aquest és d'aquesta administració, si aquest porta aquest barret, si aquest porta l'altre. I per tant, en aquest sentit, en un moment a més com l'actual, per raó de la globalització, per raó, diguem-ne, de com funciona cada vegada més el món, per com tenim necessitat de ser presents en aquest món, els catalans, doncs, avui podríem dir es planta la llavor d'un futur servei d'acció exterior, d'un servei exterior de Catalunya que sigui veritablement mancomunat entre el conjunt de les administracions, no? Saben, perquè ho vaig anunciar així en el Parlament de Catalunya i he tingut l'oportunitat també de comentar-ho amb els presidents, la voluntat, entre altres coses, perquè és un mandat de l'Estatut d'Autonomia, la voluntat del Govern de Catalunya de promoure la futura llei d'acció exterior de Catalunya, que hauria de ser el marc, volem que sigui així, el marc de referència del conjunt de les administracions públiques, del conjunt de les polítiques públiques relacionades amb l'activitat a l'exterior, d'acord amb les nostres pròpies competències, evidentment, doncs del país, no? Insisteixo, hi ha un marc i un mandat de l'Estatut d'Autonomia en aquest sentit, però més enllà d'aquest mandat i d'aquest marc hi ha una voluntat, perquè pensem que respon a una necessitat de país, de sumar esforços en aquest terreny.
I l'últim apunt per cloure aquest acte de signatura d'aquest conveni és subratllar una vegada més fins a quin punt és ferm el compromís amb Europa del nostre país. No és només l'acció exterior en un sentit, diguem-ne, genèric, sinó que en aquest conveni concret, a més, en molta part la prioritat passa per la nostra presència a Europa i davant de les institucions europees. Una vegada més, per tant, un país com el nostre, en un context europeu com l'actual, torna a donar un senyal inequívoc de compromís amb Europa. Subratllo això perquè per nosaltres potser ens és molt normal i molt natural, però si repassem avui a Europa, veurem que aquest nivell de compromís de les institucions públiques amb aquest progrés general europeu no és tan evident a tots els països europeus. Òbviament no entraré ara en detalls des d'aquest punt de vista, però és evident que no és tan clar i nítid com nosaltres aquí l'expressem. Això ho apunto, subratllo, perquè és evident que aquest és un dels valors que té el país, aquest compromís inequívoc amb Europa, amb el que representa Europa, amb els anhels de llibertat, de progrés econòmic i social que representa també Europa, i insisteixo, jo crec que no és casual que aquest conveni tingui aquest punt tan central de coordinar l'estratègia europea de les diferents diputacions, per una part perquè hi ha una necessitat, és obvi, dels interessos que representem i defensem en funció de les nostres competències, però després perquè també ja crec que no m'equivoco en subratllar aquest compromís que transcendeix fins i tot allò que és obligat que fem, perquè és el que respon a una manera d'entendre el país i una manera d'entendre quin és el projecte col·lectiu que Europa ens agermana i ens aglutina. Bé, jo amb aquestes paraules dono per clos aquest acte de signatura del conveni. En qüestió, evidentment, presidents, moltes gràcies per la vostra disponibilitat, moltes gràcies per als que ho heu fet possible, en molt bona part, vaja, amb tota la part, i òbviament espero, com els deia abans, que aquesta llavor germini i faci tota aquesta feina que de fet ens hem proposat, que no té cap altra finalitat que els ciutadans i ciutadanes del nostre país i que les empreses, els municipis també, per descomptat, del nostre país. Moltes gràcies i fins la propera. Doncs au. Com? Molt bé, d'acord. Doncs gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Conseller. Moltes gràcies. Molt bona feina a tots. Saludos. Gràcies. Gràcies.